Hola, menorquines i quins, perquè quins menorquins que he arribat a conèixer. Quin greu no poder ser ara aquí amb vosaltres. Però ara són així les coses. La meva vida, com podeu veure, va de llibres. Va molt de llibres. I m'agradaria ser amb vosaltres amb aquesta llibreria ciutadellanca tan xula que teniu, però com que ara no es pot volar i no pot sortir al municipi i no sé quantes coses més, doncs a veure-les venir, anar tirant. I el que ha vingut ha estat un nou llibre molt gruixut que ha entrat a la biblioteca de casa per a gran joia, El tirant lo blanc, la versió amb la qual he estat treballant més de 2 anys i un confinament per reescriure en català actual la millor novel·la europea del moment. La primera novel·la moderna i no sóc jo qui ho diu, que diuen els tertulians, no sóc jo qui ho diu un senyor que es deia Cervantes. En el Quixot va escriure que era el millor llibre del món. El tirant prové de la tradició de la novel·la de cavalleries, però va molt més enllà, té un ús de la ironia i de l'humor extraordinari, és un gran heroi que mor, spoiler, d'una pulmonia, però mor a Adrianòpolis, el mateix lloc on va morir l'històric Roger de Flor. És una joia de novel·la, una passada, és divertidíssima i també és punyent. Hi ha Joc de Trons al costat de la novel·la més eròtica que us pugueu imaginar. Hi ha llit, alcova i també lluites a mort. El tirant és sexe, drogues i rock and roll. M'agradaria moltíssim ser amb vosaltres i parlar-ne, parlar de Plaer de ma vida, parlar de la vida reposada, parlar de la Carmesina i el tirant, parlar de la geopolítica que porta Joan Martorell a reescriure la història i a fer que els turcs no guanyin Constantinoble, quan ell es va posar a escriure feia poc de temps que havia passat, havia caigut l'imperi romà d'Orient i ell va dir no, la ficció, la novel·la és un bon vehicle per que això no passi i sobretot partint de Ramon Llull, partint del llibre de cavalleria, de l'Orde de Cavalleria i partint també d'una voluntat evangelitzadora com la que va tenir Llull, anant al nord d'Àfrica, va vestir una novel·lassa, un món delitós, una delitosa terra, que és allà on comença, Anglaterra. Jo espero i aspiro que algun dia pugui venir aquí al Bar de Llibres a parlar-vos-en a Menorca d'aquest gran clàssic que ens pot fer xalar moltíssim. Que tingueu una bona tardor i que no caiguin les fulles.